Abans de començar la nova sessió, permeteu-me un agraïment als organitzadors d'aquesta conferència, aquest quart any. És que això va començar el 2010, i tothom parla moltes vegades de l'ecologia i l'independentisme l'any 2012, i el 11 de setembre, però segurament si estem aquí és per moltes raons, i una de les quals és perquè hi ha gent que ja l'any 2010 i molt abans organitzava conferències com aquesta de com fer un nou estat. La ponència que ve ara, la veritat és que quan em va dir que l'havia de moderar, jo no vaig entendre què volia dir, perquè es diu l'estat europeu del segle XXI, les tensions creatives. I la veritat és que no ho vaig entendre ben bé fins que em van explicar qui eren les ponents. A la sessió d'ara intentarem parlar de veure com evoluciona l'estat-nació a l'Europa i sobretot la capacitat d'Europa d'ajustar-se a aquesta evolució de l'estat-nació i respondre a la pregunta de fins a quin punt Europa s'adaptarà a aquesta evolució dels seus ciutadans o els ciutadans s'hauran d'aguantar, per d'una forma, i sotmetre's a una Europa que no s'adapta a les seves necessitats. Tindrem dues ponents de luxe. Primer parlarà Sionaidh Douglas-Scott, que és filla d'Edimburg, és catedràtica de Dret Europeu i Drets Humans a Oxford. Ella ha escrit en molts temes, sobretot temes molt sensibles a l'entorn dels drets humans, relacionant temes de llibertat d'expressió i discurs de l'odi, com mantenir els drets humans en un entorn de la lluita contra el terrorisme. I fa uns mesos va fer un article molt interessant que es deia «Quan fàcil és que una Escòcia independent formi part de la Unió Europea», on defensava que una Escòcia independent podria, d'una forma fàcil i suau, continuar formant part de la Unió Europea. Després parlarà Montserrat Guibernau, que és catedràtica de Ciència Política a Queen's Mary College de Londres. La Montserrat és filla de Vilanova i la Geltrú, és especialista en nacionalisme, en especial el català, l'escocès i l'europeu, i els seus estudis estan relacionats sobretot en l'entorn de transformacions globals que determinen l'estructura del nacionalisme i en temes de nacionalisme i identitat nacional. Els demanarem que parlin les dues com a màxim mitja hora, això serà sagrat, mitja hora, i després farem un petit diàleg. Sionaidh? Okay, well, thank you very much. And I'm sorry, yet another person who does not speak very good Catalan. But it is absolutely wonderful to be here, and thank you very much for the invitation to be in beautiful Barcelona, where there is an electric atmosphere, I think, comparable to what we were feeling in Scotland in the run-up to our independence referendum. And I love Barcelona too, and I love it. I think it's as beautiful as my home city, Edinburgh. So, I should say just that I am British, but I'm also Scottish. I was born in Edinburgh, and although I've lived in England, taught at English universities for quite a while, I still feel myself to be Scottish. And perhaps because of that fact, actually, I also feel myself to be a European. And there are not so many English people who will say that to you these days. And indeed, many of them are trying to do as much as they can to leave the European Union presently. But the Scots don't feel that way quite as much. They are far less Eurosceptic. Now, it's already quite late in the day, and I've been told I have half an hour, which is very generous, and I think I should try and use less than that if I can. But I have a little help here. We had some wonderful poetry earlier on. I am going to be using some illustrations to my talk, some pictures and some other bits and pieces. Some people like this, some don't, I know, but you must bear with me. So what is this first image that we have up here? It is a painting that dates from 1648, and it's by Gerard Terborch, and it represents the signing of the Treaty of the Peace of Westphalia. It may be familiar to some of you. Why have I got it here? Because I'm using it as an example of an event that instigated a certain period in our history. To be very general, an era of sovereign states in the Western world, in Western Europe.
roughly from about 1648. Until when? Are we still in this modern era now? Has it ended? Joschka Fischer, when he was the German foreign minister, gave a very famous speech at the Humboldt University, Berlin, when he said that we've come to an end of this era. We came to an end of it at the end of the Second World War. And particularly with the instigation of institutions such as the European Union, but also with the growth of international law, things have changed. And a term that might be used for this is the post-sovereign era. Now, post-sovereignty, it's a technical term, but it's a term that a fellow Scotsman of mine, Neil McCormick, whose name may be familiar to some of you, used. And he was very interested in the transformations that were taking place, particularly across Europe. And here's a picture of him here. He was also a member of the European Parliament, and he wrote a book. At the time, there was an attempt to draft a European constitution. Who's afraid of a European constitution? Well, he wasn't, even if David Cameron might be. And Neil McCormick's work has been very influential, both in the independence movement in Scotland, but also more broadly in a field of European scholarship for his work on post-sovereignty, the end of this era of the sovereign state. And it was his view that the era of the sovereign state was a passing phenomenon, a matter of a couple of centuries, and that it was now ending, and that this was no bad thing. Now, there have been shifts. There have been shifts upwards to supranational institutions, of which the regional EU is the best example of a really powerful institution that has undoubtedly taken away sovereignty from its member states. But of course, we're here today to talk about downward shifts, devolutions of power as well, to what are now currently sub-state entities, whether they be called nations or not. In the UK, we happily use the term the devolved nations now of Scotland, Wales, and Northern Ireland, although I gather that in the island in the territory of Spain, this is more controversial to use the term nation. But where do these movements leave us? What does the post-sovereign world look like? Well, this is one vision of how we might see it. This is the Carina Nebula, and it is a vast complex of dust and gas and stars and energy situated 7,500 light years from the Earth. Huge quantity of solar material. And I've used this in my work on European law, but also on legal theory as well, to try and capture a little bit what the contemporary legal scene looks like. The fact that we live in a pluralistic legal world, where we have overlapping legal systems, where very often we're not talking about the old command and control system of government, where power emanated from a central authority, the state, but we're talking about other methods of governance as well, such as the soft law that Ioannis was talking about earlier in the context of the European Commission. So it's a much less well-organized legal world, but it doesn't mean that it's any worse for that at all, not a bit of it. But some people fear that it is. And this man, who may be familiar to some of you, Professor Joseph Weiler, who is now the president of the European University Institute in Florence, Italy, has written quite a lot about the disintegration of Europe, specifically in the context of the Catalan and Scottish referenda.
And I have had a personal correspondence with Joseph Weiler in some various blogs, in the German Verfassungsblog and in the English UK, well, the UK, but primarily circulated in England, Constitutional Law blog. And we differed quite substantially about our views of whether succeeding nations, such as Scotland or Catalonia, could become part of the European Union. I feel that it shouldn't be a problem, and I've written extensively about this in the context of Scotland, but Joseph Weiler believes that it is a problem. And unlike some people who see membership of the European Union as a technical problem, a legal problem, Professor Weiler's objections go much further because he feels that the membership of an entity like Scotland or Catalonia of the European Union, their membership of the European Union really threatens the very raison d'etre of the European Union itself. Because in his view, and he is not alone in expressing this view, but he has expressed it more strongly than most, the European Union is about solidarity. It's about bridging borders. And succession and fragmentation of the state is the very antithesis of that. So he fears it. So we might, in that case, transmute the image I gave earlier into this, which is another nebula, but this time the Tarantula Nebula, seen as a very threatening entity. Well, I disagree with the view that the succession of an entity such as Scotland is a threat to the EU. Weiler described it as a form of tribalism, redolent of post-World War I conduct. I don't see it that way. In fact, I think that it would really be, what sort of a European Union would it be that disqualified a country from membership for making a democratic and legitimate choice for independence? Would it be compatible with the European Union's own respect and promotion of democracy if it denied membership on that basis? It's so important for the European Union to stress democracy, and particularly to put this message beyond the borders of the European Union, that if it were seen to be denying membership because a group of people had exercised their democratic right to vote, then to me that threatens some of the values that the EU itself holds. We've heard a lot about citizenship, and we've heard about democracy. And it's interesting that the Lisbon Treaty only came into force in 2009, at the very end of 2009, and for the first time ever, it put forward a statement of the European Union's values. And in that statement of values are to be found fundamental rights, the rule of law, and respect for democracy. So there it is, right at the very beginning of the Lisbon Treaty. So I think that rather than understanding the desire for independence as a nationalistic, atavistic motivation towards disintegration, self-interest, tribalism, we can see it instead as being one about self-determination, determining the boundaries of political community. And in Scotland, I think that it was very important to get across the message that this wasn't just some sort of ethnic nationalism. We don't like the English. It wasn't Braveheart being sort of replayed, but it was about the right to govern themselves. And this is where I want to talk very briefly, and it will be very briefly and hence very superficially, about certain issues that figure greatly in this conference. Democracy. Well, I've already said that democracy is, of course, very important to the European Union. But I think that democracy also lies at the heart of sub-state independence movements as well. Certainly, the Scottish White Paper made much of the importance of democracy. And for a long, long time in Scotland, the people have been electing members of Parliament to Westminster, 59 members of Parliament,
who have a very different political complexion from the national government that has ended up being elected in Westminster. Indeed, Scotland was a conservative free zone for many years. It now has one member of parliament who is a conservative. But we have had conservative governments for about half of the time since the Second World War. So there's a difference there. And so democracy has certainly been an issue. Beyond that, though, there have been issues of justice, particularly social justice, where I think, again, there is a difference of approach between the government in Edinburgh and the government in Westminster, particularly in these austerity-led policies that we have seen since 2010. And this was, again, something which figured in the white paper produced by the SNP, that there is a difference in values there. I thirdly want to say something about self-determination, because this is an area where I think that the situation is slightly different in Scotland and in Catalonia, because the Scots didn't really have to rely much on questions of self-determination, because, if you like, they were gifted a referendum by the UK Prime Minister David Cameron. One can speculate on the reasons why he chose to do that. It might have been a vast error of political judgment on his part, according to some people. I suspect he thought there wasn't a chance of a Scottish referendum being won by the nationalists, so he thought it was a risk worth taking. But in any case, it meant that the Scottish referendum was legitimate. It was constitutional under the UK Constitution, and so the Scots did not have to rely on arguments about the right to self-determination. Whereas outside of a referendum that is given the blessing of the state's constitution, the right to self-determination does figure a bit. And the problem is that under international law, of course, the right to self-determination has not had very much in the way of strength beyond the right being exercised by ex-colonial countries or in very extreme situations where there have been terrific human rights abuses. But when asked about this, I have often referred to the judgment of the Canadian Supreme Court in the Quebec succession case, which said that even although a unilateral declaration of independence would be unlawful under the Canadian federal constitution if Quebec chose to do that, nonetheless, such a declaration would impose an obligation on the federal government to negotiate and to come to some sort of settlement. And that is an authority, that is a precedent that is being cited more and more. The Canadian example was cited, for example, in the context of Montenegro and its independence referendum, where the EU itself was quite an important player as well. I think because I want to keep this short, I'm not really going to say anything about devolution max and independence light. It's a situation that Scotland is grappling with right now with the Smith Commission having to make decisions on further devolution of powers. But I think it's very, very important that a lot of people who have been very engaged in the referendum process in Scotland, and I suspect in Catalonia too, feel that it's very, very important for them to voice their opinion. They don't necessarily want independence, but they want their opinion to be listened to. And I know that a lot of people in Scotland had said if Devo Max had been on the ballot, we would have voted for that. And so I think it's very important to consider other alternatives as well, other devolutions of power. Now I want to move on and basically finish just by saying a little bit about the European Union as a forum for self-determination claims. And here's a cartoon. Now, it's making a reference that may be lost on a lot of people here, unless you are a Monty Python fan, in which case you will get it. Nobody expects the Spanish Inquisition, famous in the Monty Python comedy. But
For quite a while, the Scots took it for granted that they would have no difficulty in becoming an independent state within the EU. And then along came the Spanish Inquisition, but not just, because also EU officials, such as then the President of the Commission, Barroso, came out with these statements, which to some were quite astounding, saying that it would be very difficult, if not impossible, for an independent Scotland to become a member of the EU. And then Barroso made an unfortunate comparison with Kosovo. And I think it's unfortunate, no disrespect to Kosovo, but the situations are not comparable in the least. Many countries have not recognized the independence of Kosovo. The process by which it obtained its independence was completely not comparable to the situation in Scotland. But in any case, we can forget about that, because I think that the tools, the means that are necessary for membership of an independent state within the European Union are there in European law. And I've set them out in length in several articles that I've written, and now is not the time to go into long, detailed legal arguments. Some of them are more technical than others, but I'm one of the people who believes that for Catalonia or for Scotland, it should be possible for an internal enlargement to take place, rather than a completely new application using the method for the new acceding state, which Croatia or Bulgaria had to use. And one of the reasons is that Scotland, Catalonia, have been members of the European Union for many, many years. They satisfy the acquis communautaire. You don't have to go through this painful, tortuous ticking off boxes. Are they doing this? Are they doing that? The situation is very, very different. I've also used arguments based on Article 50 concerning the leaving process of the European Union, which I'm not going to go into now, but if Article 50 says it will take at least 2 years for a state to leave the EU, then I think that's a good reason to suggest that a state's membership cannot be suspended overnight. So were there to be a declaration of independence, Scotland or Catalonia's rights could not be automatically wiped out, or suspended at least. There are important citizenship arguments, there are important accrued rights, acquired rights arguments. I think all of those are very important. But we've heard a lot about citizenship already, so I'm not going to say any more about that. Finally, I'm just going to conclude with 3 suggestions as to steps that the European Union and its member states might take, which would help constructive engagement with sub-state nationalist demands. Because these issues are not going to go away. They are going to come back. The independence debate in Scotland, I am sure, will come back sooner or later, probably sooner, I think. So it's as well that much thought is put into this. Firstly, consistent with the Canadian Supreme Court's Quebec opinions, states should allow referendums to gauge support for separation. And I think preferably as well a variety of options, including devolution max, should be on the ballot as well. Secondly, the EU should start to clarify its position as to how it would deal with succession from a member state. Although obviously every instance of succession is different, the broad question of whether a new state from a former territory would automatically join, whether it could negotiate membership on more streamlined terms, or whether it would be required to accede through the normal application for totally new states, that's one the EU should be in a position to answer. And we've been in the unfortunate situation where different EU officials have been saying different things, giving out conflicting messages, and that's not very helpful. And it's not very helpful because I think that this is one area where how the EU addresses self-determination claims
could have important ramifications beyond the European space. To be sure, the EU's supranational level of organisation isn't repeated elsewhere in the world, but the environment in which the European Union offers for separatist disputes, it offers a stable space in which they can craft particular solutions to self-determination claims. And I think that could have real value elsewhere if the EU could be shown to be taking a lead and to be taking democracy seriously. Thirdly, the EU should expand formal opportunities for sub-state regions to participate in EU policymaking. We heard a bit about a Europe of the regions in the 1990s, and nothing ever really came of that. And it's very, very frustrating, I think, particularly in more unitary or union states like the United Kingdom, where there isn't really much scope for a country like Scotland to play much of a part at the political table in the Council or in the Commission. So the EU should expand these opportunities, maybe by elevating the Committee of the Regions to what effectively would be a fourth branch of government, on a par with the Commission, Council and Parliament. So I think this would also be consistent with the EU's broad principle of subsidiarity as well. Okay, so just to conclude, very, very briefly, I'm going to go back to Neil McCormick again. And his work dealt very much with the concept of the unsettled state. One that we're having to get used to. We don't necessarily have all the required tools, all the required political, constitutional tools to deal with this concept of the unsettled state. I think for some, it's a very uncomfortable place to be, for some like Joseph Weiler, perhaps. Although I find that ironic in a way, because he has always been such a great proponent of the European Union, a real path maker in European Union studies and law. So it's ironic that somebody who has been such a path maker in those areas should not recognize that the state can be unsettled in other ways. But I think that we should take this into account as something very important for development of political community in the future. Thank you. Molt bé, bona tarda a tothom. És un honor poder estar aquí amb vostès avui i continuar amb aquest debat sobre la construcció o construir un nou estat i veure quines són les diferents possibilitats. La catedràtica Sionaidh Douglas-Scott ens ha parlat des del punt de vista del dret. Jo els hi parlaré des del punt de vista de la sociologia política. Ho dic perquè, evidentment, la perspectiva des de la qual un es posa a parlar doncs, sí que realment té un impacte en el llenguatge i en les coses que es diuen. Primer de tot, voldria fer una reflexió breu sobre la situació actual, perquè em dóna la impressió que quan analitzem el cas de Catalunya, a vegades ho fem pensant que és únic i que realment el que ens està succeint aquí doncs és una cosa potser limitada. Però el que jo sí que voldria dir és que considero que estem en un moment en el que existeix un canvi social massiu, un canvi social a nivells diferents i un canvi social que es manifesta a diferents parts del món. Em sembla que si parlem de les aspiracions dels catalans a un estat propi i si parlem de les aspiracions dels ciutadans de Hong Kong a poder exercir la democràcia en el seu país i si parlem també fins i tot dels governs d'Egipte i de tots els moviments que s'han fet a diferents parts del món en els que es demana democràcia, encara que ben bé el significat de la democràcia no sigui el mateix en tots aquests casos, aquest clam de democràcia sí que és nou i sí que hem d'entendre que ens porta
una situació internacional diferent i que, des del meu punt de vista almenys, considero que canviarà d'una manera notable les relacions que existeixen entre els països i la manera de fer política. Però, esclar, estem als principis d'aquest canvi i els que sempre estan al començament d'iniciar un canvi són els que pateixen més la dificultat de transició, la dificultat de transformar una cosa que és antiga, a canviar-la i adaptar-la a la situació actual i després poder fins i tot gaudir-ne. Aquest procés és el que considero que és difícil. En el moment actual jo el definiria per 3 punts específics. El primer diria que és la inseguretat econòmica i la incertesa en la vida diària. Penso que la situació actual realment té força a veure amb la crisi econòmica que vivim a l'Estat, que vivim a Espanya, que es viu a Catalunya, però que també es viu a la Unió Europea. Aquesta inseguretat econòmica i aquesta incertesa afecten el dia a dia de la gent, afecten la manera de veure les coses i afecten també l'estat d'ànim de les persones. I això és bàsic a l'hora de prendre riscos, a l'hora de fer actuacions, a l'hora de planificar el futur. Estem també en una situació que definiria també pel canvi ràpid i constant. L'exemple serien els iPhones, i jo no en tinc cap. Els hi dic perquè no pensin que faig propaganda. Però, esclar, què vol dir l'iPhone? Que ràpidament, quan un té un iPhone durant uns quants mesos, clar, ja està a punt de sortir l'altre, amb la qual cosa s'ha de canviar per posar-se al dia. Doncs aquest ràpid canvi que nosaltres veiem en algunes esferes, per exemple, en aquests gadgets que tenim, doncs és una cosa que també ens caracteritza i ens influeix a actuar d'una manera específica. I el que també veig, i és clar, això podria ser una conseqüència de viure al Regne Unit, és el fet de considerar, per mi el que és un problema molt, molt important, que és l'increment de la desigualtat entre les persones, la desigualtat entre els més rics i els més pobres. Senzillament per qüestions ètiques, però també perquè una societat en la qual la distància entre els més rics i els més pobres és gran, aquesta societat arriba a un punt que es trenca. Perquè una societat, per funcionar, tothom hi ha de trobar alguna cosa per poder anar plegats. Si només se'n beneficien els que estan al capdamunt, els al capdavall mai arribaran a respondre. Per tant, aquesta preocupació per la distància entre les elits i el gruix de la ciutadania em sembla bàsic. Gran Bretanya, com vostès saben, és el país de la Unió Europea en el qual la diferència entre els més rics i els més pobres és més gran i en el que, fins i tot com a conseqüència de la crisi econòmica, això no ha afectat de cap manera el creixement d'aquesta distància any rere any, en els darrers, des de l'inici de la crisi i des d'abans. Per tant, és un punt important. Parlar d'aquesta desigualtat creixent em porta també a referir-me altra vegada a aquest canvi social que els esmentava al començament. Un canvi social que ve també definit per grans temes que provoquen grans debats i gran incertesa. Aquests temes són la immigració. Jo contestaria preguntes, però de moment només els dic els anunciats, si no, no acabaria mai i em passaria del temps. Però un gran tema és el de la immigració, un altre gran tema és el creixement del populisme, que com vostès veuen no té fronteres, es va expandint amb una salut realment impressionant. Per altra banda, la diversitat, i la diversitat a vegades és còmoda, a vegades fa gràcia, a vegades incomoda i a vegades fa por, es veu com un repte o com una amenaça. Per tant, la diversitat també és un dels grans temes que cal gestionar. I després jo citaria la reestructuració de l'economia mundial.
perquè aquests canvis en els llocs on es produeix, què es produeix i com es produeix, són realment importants. Quan em van encarregar que em van convidar a parlar en aquesta sessió, em van dir que havia de parlar dels reptes de l'Estat-nació. D'una manera sistemàtica o més aviat breu, jo els diria que des del meu punt de vista en aquests moments, tot i la globalització, jo considero que l'Estat-nació continua sent el principal actor polític. Diem que l'Estat-nació que perd poder. Bé. Diem que no és el que era, és cert. Però també cal, a mi em sembla, que l'Estat-nació el que fa és adaptar-se a situacions noves, desempallegar-se d'alguns elements que li resulten incòmodes i està redefinint la seva natura política. I això és el que produeix en moltes ocasions aquests xocs, aquestes diferències que trobem. Penso que redefineix la seva natura i penso que això també comporta una transformació del concepte de sobirania i una transformació i rellevància nova del concepte de legitimitat. Tot dins del marc de la Unió Europea. De la Unió Europea jo no els hi parlaré gaire perquè s'ha parlat a bastament d'aquest tema, però caldria només dir que la Unió Europea tampoc tots els ciutadans la veuen igual. Per a alguns ciutadans la Unió Europea és una oportunitat d'anar a països estrangers, de trobar feina en llocs diferents, de ser membres d'un mercat més gran, on hi ha més oportunitats, però també hi ha altres persones que veuen la Unió Europea i el seu desenvolupament com un repte, com una amenaça, perquè hi ha persones que no estan preparades per competir dins d'aquest nou marc que crea la Unió Europea. Un nou marc que és bastant més dur. Mirin, un exemple. Estem en crisi econòmica. Jo vivint a Anglaterra em trobo quantitat de gent jove, catalans, castellans, sobretot els grecs, que venen al Regne Unit i ells són, doncs, en conec que són aparelladors, arquitectes, i estan tots fent cafès al Nero, que és una cadena d'aquestes com el Starbucks. Llavors, evidentment, això és un problema dins mateix de la Unió Europea, el no poder donar resposta a aquestes aspiracions de treball. També diria que al parlar de l'Estat-nació em sembla que en aquests moments és bàsic donar rellevància i reconèixer la importància nova que adquireix el sentiment de pertinença en aquests moments, també la rellevància que adquireix la identitat i també la solidaritat. La solidaritat esdevé molt important en una situació, en un món o en un país en el qual existeixen llargues cues a la seguretat social, per dir-ho d'aquesta manera. En un moment en el que existeix una limitació important de l'accés a universitats, ensenyaments, a llocs que permetin el desenvolupament de les persones. En aquests aspectes s'ha tirat enrere. S'ha anat enrere en molts d'aquests. I la nostra societat, la solidaritat la necessita. Això és un tema ampli, que cada país té una manera d'entendre's diferent, però penso que és important, perquè quan es parla de Catalunya i quan es parla d'autodeterminació i quan es parla de dret a decidir, tot això, si no existeix un punt de solidaritat que aconsegueixi aglutinar la ciutadania i aconsegueixi que hi hagi uns objectius comuns i que es puguin tirar endavant i que beneficiïn a tota la societat, si això no es té en compte, llavors és impossible
fer funcionar un estat, és impossible fer funcionar un poble, si vostès volen, sense que existeixin aquests elements que ara esdevenen molt importants. I l'últim element que jo citaria en quant a descripció de la situació actual seria la manca de confiança en els polítics i en la cultura política. Això és un tema que trigarà anys a resoldre's, perquè quan es perd la confiança és ràpid de perdre i costa molt de tornar-la a recobrar. Per tant, la confiança vol dir que s'ha de regenerar la política, que s'ha de renovar la política. Tot aquest entorn, tots aquests temes, els tenim alhora i, evidentment, ens creen una situació força complexa del moment actual. Jo ara els hi parlaria del moment actual, que em sembla que és un moment en el que veiem un retrocés democràtic i un tema que em preocupa força, que és la predominància de majories absolutes. Penso que en el cas de Catalunya, el fet de tenir una majoria absoluta a l'Estat és un tema que fa que la situació sigui més difícil. Fins i tot si les majories són triades, però majories, jo recordo cada vegada més les paraules d'Alexis de Tocqueville, no? Hi ha alguns moments en què resulta que una majoria es transforma en una tirania, no?, de la majoria. Considero que en el cas de l'Estat el que seria bo és precisament que s'utilitzin maneres alternatives de govern que incloguin o que d'alguna manera que incloguin maneres de fer diferent per tal que les majories no siguin absolutes i puguin dominar. Perquè, esclar, si una majoria és absoluta i pot dominar totalment, això vol dir que no hi ha gens d'espai per joc polític ni gens d'espai per canvi. L'exemple que a mi em sembla que ens podria servir de punt de referència, encara que és ben diferent, és el d'Irlanda del Nord, en el qual persones, grups, amb interessos radicalment diferents i oposats, es van veure i s'han vist obligats a entendre's pel sistema que es va crear. Un sistema que fa que hagin de dialogar, que hagin d'acordar, que tinguin unes quotes específiques de participació tant d'un grup, dels unionistes, com de totes les dues bandes que tenen en aquest país. Llavors, el missatge que em sembla central és el fet de dir que en aquests moments veiem una expansió de la democràcia, una expansió molt important de la democràcia, com els deia al començament, però no existeix una unitat en quant a què vol dir democràcia. La democràcia vol dir coses diferents en diferents països i la democràcia té a veure i depèn moltíssim de la cultura política del país en qüestió. La cultura política de la Gran Bretanya no és la mateixa que la cultura política d'Espanya o la cultura política d'Àustria o la cultura política de França. No les valoro, només dic que són diferents. El bagatge històric també és diferent. No és el mateix tenir 100 anys de democràcia al darrere, tenir-ne 50, tenir-ne 25. No és el mateix tenir un bagatge que inclou uns quants cops d'estat en la vida recent. Segur que a la sala hi ha algunes persones que en recorden algun de cop d'estat o d'intent de cop d'estat. Per tant, aquestes coses influeixen en el nivell de democràcia i és necessari crear alguns elements que permetin tirar endavant i d'alguna manera superar aquest bagatge per democratitzar-lo, per democratitzar la situació. Dit això, a mi em dóna la impressió que estem visquent en un moment en el que
estem enfrontats o estem davant d'un empobriment de la democràcia. A mi em sembla que de democràcia se'n parla molt, però potser es treballa poc seguint els termes de democràcia. És a dir, se'n parla molt, tot és democràcia, però tothom vol dir coses diferents i sobretot el que veiem en alguns casos, per exemple en el cas de l'estat espanyol, és que la democràcia s'utilitza com un parapet en contra del canvi polític. La democràcia no pot ser mai estàtica. La democràcia per natura és dinàmica, perquè així ho diu l'evolució dels diferents països. Per exemple, els Estats Units d'Amèrica durant molts anys van tenir lleis que nosaltres diríem, si se'm permet dir així, molt injustes. Per exemple, les dones, nosaltres no podíem votar, els negres tampoc, els indis americans tampoc, llavors l'esclavatge existia. Esclar, si no hi hagués hagut aquestes esmenes a la Constitució dels Estats Units d'Amèrica, encara estarien en la mateixa situació que estaven fa 100 anys, 150 anys. Perquè s'ha d'entendre que la democràcia la creen els homes, i les dones, però menys, la creen els homes per transformar una societat. I la democràcia està feta per servir una societat, per ajudar-la a dinamitzar-se, per ajudar-la a realitzar-se, a que les persones que hi visquin siguin o tinguin l'oportunitat de ser feliços. Ens n'hem de recordar, perquè aquest punt és important, puguin tenir una qualitat de vida bona. Llavors, cal entendre que una concepció estàtica de la democràcia realment ja no se'n diu democràcia d'això, perquè no es compleixen els punts que defineixen aquest mateix concepte. Jo, per anar acabant, els diria que en aquests moments, i parlant ara de Catalunya, d'una manera més directa, considero que Catalunya està, el seu estatus és el que anomeno minoria constant. Això ho he anat escrivint i sembla que sí que almenys hi ha una resposta en això. Perquè Catalunya no és considerada com un demos dintre d'Espanya. Catalunya és només un subconjunt del demos total que són tots els espanyols, dels quals els catalans són una petita part. Per tant, encara que tots els catalans, tots, votessin que sí a un referèndum per la independència de Catalunya, per dir-ho així, això no podria ser, perquè la majoria sempre està per davant, perquè Catalunya sempre està en minoria dins del demos format per tots els espanyols. Per tant, ha d'existir algun canvi qualitatiu que permeti més joc i que permeti una modernització, una democratització d'aquesta democràcia. En aquests moments, a Espanya, les minories tenen veu, però no tenen poder de veto. I això és un punt que en molts altres països més avançats sí que es té i sí que realment s'avança. Doncs aquest és un possible camí per ajudar a democratitzar. Voldria dir-los breument el que considero unes conseqüències de la democràcia. Les conseqüències de la democràcia, per mi, la primera és que genera expectatives. I això es veu ràpidament al parlar amb gent jove, sobretot. És a dir, jo considero que a Catalunya, a Espanya, la transició democràtica ha funcionat bastant bé. Ha funcionat perquè ha creat persones que són demòcrates i que, a més, tenen expectatives de que tenen uns certs drets perquè viuen en una democràcia. I tenen uns certs drets col·lectius per una banda i individuals per l'altra. Per tant, aquesta gent jove que ha estat educada en democràcia no comprèn
per què els escocesos han pogut votar en un referèndum i a Catalunya això no és possible. No és possible ni votar de mentida. No és possible ni votar, vaja, no s'ha d'explicar res. Però la diferència és realment molt i molt gran. Però hem de pensar que aquesta diferència té una força i hi ha una força que jo diria que ve d'un lloc diferent al que és el dret, per exemple, o el que és la política. A mi em dóna la impressió que en aquests moments hi ha una distància, un distanciament emocional gran entre Catalunya i Espanya. Un distanciament que cada vegada es fa més gran. I això és greu, perquè com més gran és el distanciament, més difícil és poder parlar, més difícil és poder negociar, més difícil és poder tirar endavant. I a Catalunya, sigui com sigui, el resultat dependrà de que se sàpiga negociar, de que se sàpiga parlar, de que realment es pugui entrar en un debat i es pugui recuperar almenys els mínims per poder tirar endavant el país. I aquesta és una situació que considero que aquesta situació específica, considero que aquesta situació està menystinguda per l'Estat. Potser no es té prou consciència, potser no es desitja, però realment a Catalunya ja fa uns quants anys que s'ha anat incrementant aquest sentiment de profunda alienació, provocada, i no cal que ho expliqui, però provocada primer de tot per les respostes del govern Aznar de demandes per més autonomia, també generada per l'Estatut del 2006, generada per l'impacte de la crisi econòmica, per l'atur, per la corrupció, per la manera diferent en què s'han tractat corruptes d'una banda, corruptes d'una altra, i també per un increment de la consciència del que econòmicament Catalunya contribueix i també consciència incrementada del que Catalunya no rep. Per tant, tota aquesta combinació de fets és molt important. Per acabar, tinc 5 minuts i crec que me'n sobraran, però per acabar el que diria és que fins ara l'Estat-nació s'ha mostrat incapaç de respondre a la crisi econòmica que afecta la Unió Europea, que l'increment de la desigualtat, la concentració de riquesa sense redistribució, estan realment fent la situació política molt difícil i fent que moltes persones pateixin les conseqüències d'aquesta crisi. Per concloure, els diria que des del meu punt de vista, les conseqüències de la democràcia són dues. La primera és que la consolidació de la democràcia ha permès que els ciutadans s'expressin sense por. I això és nou, perquè hi ha moltes persones que han viscut en la por. Penso en els meus pares, penso en els meus avis. Persones que han sapigut què era la por. Ara, cal dir que després del discurs que jo els hi he fet dient que evidentment la gent jove no en té de por, considero que estem en un moment en què s'està intentant de nou sembrar algun tipus de por. I això és negatiu. I l'altre punt és que la gent jove sembla convençuda de que li correspon a ella decidir el seu futur polític i, evidentment, això és una de les reivindicacions bàsiques que defensen i que es reflecteix en el moviment sobiranista. Gràcies. Moltes gràcies. Ara proposo un col·loqui entre les dues, jo estic aquí per animar-lo. I en tot cas han sortit temes molt interessants a l'entorn tant de les identitats, motivacions, de la situació actual,
com al mateix temps a l'entorn de l'encaix de les nacions-estat a la Unió Europea. Jo, la primera pregunta que voldria fer és que la primera part de la intervenció es parlava molt de que Escòcia, i suposo que per extensió Catalunya, segurament formaria part de la Unió Europea, costaria més o menys, però formaria part de la Unió Europea, seria el millor interès de tots, hi ha moltes raons per ser-hi. La pregunta és, d'acord, segurament és així, no? Però si això no és així, què? Vull dir, que està molt bé i hi ha moltes raons històriques per seguir formant part, és un gran projecte comú, però veritablement ens hem de prendre com dir que si no formem part de la Unió Europea hem de renunciar al somni de ser independents? Okay. Sorry, I was just catching up with the translation. Shall I go first? Okay. Well, very interesting question. You rarely hear the case made that a newly independent state should not be in the EU. I suppose my immediate reaction is to say, well, the decision should be for that state to make. If Scotland or Catalonia want to be in the EU, then they should be able to take the decision. In the United Kingdom, the situation we have right now is that that is not possible, because we are going to almost undoubtedly have a referendum on whether the United Kingdom leaves the European Union before 2017, because it's very likely we will have a Conservative-led government who will do that. The issue then becomes what sort of a referendum, because if it is a UK-wide referendum, we will probably leave. But there are calls now, certainly from the First Minister-designate, Nicola Sturgeon, in Scotland, for there to be separate referenda in Scotland, in Northern Ireland, and in Wales. And I've written about this as well. I think it's very important, because a majority in the devolved nations would probably wish to stay. They get certain advantages from EU membership. They are inclined to be more friendly to the EU. But there are Eurosceptics there as well. But what I think would be really wrong is if the United Kingdom were to make a choice to exit the EU without giving those constituent parts the separate choice. Nicola Sturgeon's suggestion has been that there should be a majority, or maybe more than that, but certainly a majority in the devolved nations who would want to leave the EU before that would be possible. But in the absence of that, it's quite possible, because there are so many more electorates in England than in Scotland, Wales and Northern Ireland, that Eurosceptic electorate would dominate the result. So I think if a country wants to leave the EU, fine, but I think that it should be a properly democratic decision. And we can have another big debate on what the advantages of a small state might be to remain in the EU, but I think that would be a big debate to have, and I'll pass over to Montserrat now. Okay, la resposta serà molt breu. Òbviament que en un hipotètic cas en el qual Catalunya esdevingués independent, de manera automàtica jo no entraria a la Unió Europea. És possible viure fora de la Unió Europea? Sí. Com? Tal com fan altres països, que el que fan és tenir un tracte específic, assignar uns acords amb la Unió Europea, tal com ho fa Noruega, tal com ho fa Turquia, tal com ho han fet altres països, i llavors efectes econòmics i fins i tot amb efectes de drets això es pot acordar. Però, esclar, a mi em dóna la impressió que el que s'ha de mirar aquí és l'abans. L'abans vull dir Catalunya, sense recolzament d'Espanya, pot entrar a la Unió Europea? Penso que no. Per tant, això sí que faria que aquest escenari d'aconseguir un tractat especial fos, em sembla, la sortida. Això vol dir que l'amenaça està fora de la Unió Europea
és una cosa que com a amenaça, vull dir, al final és una cosa que afectaria poc el benestar dels catalans o és una cosa que ens ha de preocupar especialment? En el sentit que moltes vegades el que es diu és que no formareu part de la Unió Europea. Vull dir, una cosa que s'ha dit abans, que això és una decisió dels ciutadans, que eventualment han de decidir sí o no, però fins a quin punt el rol de Catalunya, el paper de Catalunya és només dintre de la Unió Europea o també pot subsistir fora. Que m'agradaria saber també la seva opinió. Vostè ha dit que correspon als ciutadans, però si els ciutadans no poden triar perquè hi ha un veto o una amenaça, fins a quin punt aquest veto o amenaça és prou fort com per aturar un procés d'independència? Shall I go for it? Yeah. Well, I don't think it's so clear that Catalonia would not be a member of the EU, but assuming that Spain were to put forward a veto, I still don't think that that would result in automatic suspension of rights, because it's in nobody's interest for there to be such a suspension. Legally, you might say that Catalonia would not be a member of the EU, but there are all sorts of agreements of acquired rights. There are citizens from other EU states living in Catalonia. There are Catalonians living in other EU states. Their interests and rights have to be protected. There are all sorts of other things, such as fishing issues, agricultural issues, all sorts of agreements under EU law. They cannot be automatically terminated. So I don't think we can talk about a situation where you go from being an EU member to not being an EU member. The situation is one where there must be negotiation of what sort of relationship would Patagonia or Scotland perhaps have with the EU. Now, if Spain is to be very intransigent, it's still possible for Catalonia to have a relationship that looks more like being an EEA member. And it might be that that would be quite a good situation to be in. I mean, the disadvantage is that you have to comply with most of the EU regulations and directives, and you don't get a seat at the council. You still have to pay some sort of budgetary contribution, but you get many, many of the benefits of the free market. So it's not the end of the world. And if, while these negotiations are going on, people decide that they would rather not be a member of the EU at all, that they can go it alone, well, then that also is a decision to be taken. And there are precedents. There's the Norway type situation, being a member of the EEA. There's the Switzerland situation, being outside. But it doesn't mean that there is no interchange with the EU. But of course, this will be a matter of negotiation. I don't think anything would be cut off immediately. And there is scope then for discussion. Sí, vol dir una cosa? Sí. No, i una altra pregunta que volia fer és que vostè ha parlat abans que la Unió Europea hauria de clarificar quin és el seu rol, quina és la seva posició davant de, en cas d'una secessió d'un estat, com podria ser el cas d'Escòcia i Catalunya. La pregunta que faig és fins a quin punt això és possible. Serien tres preguntes. Fins a quin punt això és possible que passi? Segon, si això passa abans no hi hagi un cas de secessió com el de Catalunya, fins a quin punt és realista pensar que seria favorable? I tercer, és relacionat amb això, fins a quin punt pensen que la Unió Europea pot intervenir en un afer intern, és a dir, si des de Catalunya s'intenta fer un referèndum es prohibeix, un altre referèndum es prohibeix, unes eleccions, hi ha problemes, fins a quin punt és realista que no només es clarifiquin o no, fins a quin punt és realista que intervinguin com a àrbitre en el procés català. Jo, pel que sé, pel que coneixo de la Unió Europea, jo considero que la Unió Europea està creada i finançada pels estats i per reforçar els estats en un moment en què l'estat-nació es troba en un moment de canvi, de transformació i es troba afeblit. Afeblit també, entre altres coses, per la influència i l'impacte de la globalització. Per tant, de la Unió Europea no se'n pot esperar un excessiu recolzament d'idees o d'iniciatives que puguin representar un repte
pel que és la Unió Europea i els estats membres que la comporten. Amb això hem de ser realistes. Intervenir a la Unió Europea amb afers interns d'altres estats no hi entra. No hi entra a no ser que existeixi algun acte de violència. I això és el que, per exemple, ha passat en algunes situacions i en aquestes situacions s'ha apel·lat a la Unió Europea o s'ha apel·lat a instàncies internacionals perquè hi havia una violació important de drets humans. Però en aquests moments, i en el cas de Catalunya, jo considero que aquest no és el cas. Well, I think that there are degrees of intervention here. I think the problem is that if the EU doesn't set out at least something, it will be forced to, because in the event that Scotland or Catalonia became independent, it's quite possible that a case be brought before the European Court of Justice. So the matter will reach the EU one way or another. And it would be probably better if it reached the EU in a way that gave more of its constituent parts, its member states, its institutions, a chance to express their opinion, rather than through a court case, which would involve unelected judges and only certain parties, because only parties to the dispute might intervene, not everybody necessarily would. So I think one way or another this issue could well come to the EU. If it comes to the EU, well, of course, I think the EU would be reluctant, as it has shown itself already in this context, to say or do too much. But there are certain things it could do. It might, for example, say that if a country were to become independent in the context of a process that were constitutionally legitimate under that country's constitution, that the EU would recognise that process and admit that country, which would mean that for Scotland there shouldn't be a problem, but might leave Catalonia with issues. I'm also thinking back to the Canadian Supreme Court again, which in the context of the opinion it gave on the Quebec succession actually set out quite a few things it didn't have to do about what the situation would be. Now, you might say that's in the context of one state rather than an organisation of 28. But the Canadian Supreme Court did say there would be a duty to negotiate. And I think the EU could make this clear. It could say, we will negotiate. So I think that those are at least two things that the EU could be stating at this stage. It could go further. It could say in the event of a referendum, it might be that there should be a certain percentage majority. In the case of Montenegro, the EU was involved and said there should be a 55% in favour of independence, but it might be reluctant to go that far. Són les 7. Faré una última pregunta, si podrem em sembla coffee break. S'ha parlat abans de que hi ha gent que argumenta que una possible independència d'Escòcia o de Catalunya podria tenir efecte desestabilitzador a Europa, i aquest és un argument per intentar evitar-ho, no reconèixer Catalunya i de més. La pregunta seria, davant d'això, és una por que es pot fer, és un temor que es pot expressar com a amenaça, com dient no et reconeixerem perquè passarà això i per tant més val que no siguis independent, o pot ser que sigui una por legítima d'alguns estats que diguin, escolta'm, jo no obri el meló a que pugui passar el que està passant a Espanya, que pugui passar a altres llocs. Davant d'aquesta por que es pugui expressar, quina seria la resposta? Dir que si hi ha una eventual independència a Catalunya, que no pateixin, que això no passarà a altres llocs, els hem de dir, escolta, si passa a altres llocs és el seu problema, els hem d'intentar convèncer que no passa a altres llocs, tot i que sigui mentida. Hem de fer pedagogia, quina seria la resposta, no tant a la gent que utilitza com a amenaça, sinó a la gent que pensa que veritablement pot tenir aquest efecte desestabilitzador. I aprofito per dir que si, i després com acabem anirem al d'això, i que si tenen alguna cosa més a afegir del que ha comentat abans qualsevol altre, doncs que... L'efecte dominó
que se'n diu, d'una possible secessió de Catalunya, és una cosa que, evidentment, els catalans no podrien controlar. És a dir, si a Catalunya, per exemple, hi hagués independència i després resulta que la independència es declarés a Flanders o es declarés a Bavària, on fos, doncs, esclar, això no es pot dir que hi hagi una influència directa. Però el que sí cal dir és que, òbviament, existeixen moments històrics en els quals hi ha l'efecte de la bola de neu, no? Comença a rodar i cada vegada es fa més gran. I quan la veuen que va passant i cada vegada és més gran, diu, mira, si ens hi afegim, encara serà més gran. I això funciona una mica d'aquesta manera. És una manera trivial d'explicar-ho, però funciona d'aquesta manera. Llavors cal entendre fins a quin punt els estats-nació estan disposats a acceptar el fet que es comencin a crear altres tipus d'institucions polítiques alternatives a la del model d'estat-nació tradicional. Aquest és el fet. I, evidentment, abans que arribar a veure si passaran a altres llocs o no, cosa que no podem controlar, el que penso que s'ha de fer és tenir clar que s'ha de dialogar i s'ha d'entrar en algun tipus de negociació, sigui quin sigui el resultat final. S'ha de negociar i s'ha de parlar. I, evidentment, també penso que a vegades quan es parla del procés de sobirania, es parla d'un procés que sembla que farem dates així, és a dir, demà ens menjarem els panellets i pel gener ja serem independents. I aquests processos, normalment, si no existeix algun punt, alguna cosa específica que els fa anar més de pressa, són processos lents, llargs, en els quals s'ha de mantenir el tremp i s'ha de mantenir la voluntat i s'ha de veure que és una cosa de corredor de fons, que se'n diu. I el que no està preparat no arriba enlloc i ha de tornar a començar ràpidament.